I encara afegiria que meravellosa i màgica nit en què el xiquet, parlem del grup d'acció valencianista, que naixé d'un grup de pares il·lusionats, s'ha fet un jove que per les vicissituds i perills als que s'ha enfrontat li han fet madurar prompte i convertir-se en tot un home de 30 anys. Escolta, ¿puedo callar, por favor? Tinc consciència de que el que toca en aquests casos és fer un repàs cronològic dels actes i vivències del comprenyer en clau positiva. És dir, les ventures més que les desventures. I jo, encara que molt somer i curtet, no tingueu 5 minuts, tot només, no tinc més remei que fer alguna cosa. En el principi dels temps, diguem 1966, ja es començaren molts grupers de valencians a rebotar-se per els actes que en el parterre se feien, patrocinats per la Casa de Barcelona, ballant sardanes i fent propaganda catalanista a tots els valencians que s'acostaven allí en tota la segona fe. Un d'estos grups el formaven Manolo Salso, Rafael Orellanos, Hugo Santoncha, Pascual Massimilià, entre altres. A raïs d'un comentari del diari Visquer, del diari Avui, i de moltes cridades i escrits de persones valencianistes i valencianes, des del carrer de cronista Carreras, seu de la Paraeta de l'Hogar i despatx de Manolo Salso, prengué la idea de formar un grup acordant entre ells que explicara el més vell a comandar-lo. Bueno, el vell no és la paraula adequada en altres temps, diguem major. Com president, que de tots ells era Rafa Orellana. Vicepresident, es ficava Francisco Ruiz, i com a secretari Manolo Salso, siguent vocals el resto de les persones que perteneixien a la parella. A la Saó, el grup tenia la seu en Doctor Landet i en 1978 es va nomenar com a president a en Pascual Martí Villalba i poc després, en el Col·legi dels Jesuïtes, va entrar com tesorer Pepe Alba, que segueix treballant i representant al grup sense descans, com tots sabeu. Tot el demés, peso manco o coneixeu. La batalla de València, l'episodi de la Senyera, acció valencianista i valencianisme. Valencianisme i valencianisme, sobretot cultural, i al marge de bandaes polítiques. I desgraciadament, per això mateix, sense rebre mai ni una guilleta del governant de torn, per mantenir una independència i una llibertat d'acció i de consciència totals, que ens permeten mirar als ulls a nostres fills i sentir-nos orgullosos de lo que fem, encara que siga poquet. Bé, una vegada complida més o manco la norma de la celebració, vull remarcar uns punts que per a mi constitueixen l'essència i les raons d'existir i de la supervivència d'aquest grup de sentiments. Associació Valencianista, Panda de Blaveros, Palleters Sonats, o com mos vulguem o vulguin nomenar-nos. I entre els que podem destacar i escollen molt clarament, segons el meu pareixer, repeteix, 2. Escola de Valencianisme en Biblioteca d'Hivern i Refugi d'Hivern. Escola de Valencianisme. Una bona educació parteix sempre d'un bon exemple. Un pare o un mestre que beu o fuma no està capacitat per ensenyar als seus fills o als alumnes, ni a la societat, que es deuen desterrar aquests hàbits, per molta literatura que aplique a les seues lliçons. Un llibre de text és una classe magistral, però li falta l'essencial, l'exemple. En el seu cas, els estudiants, les pràctiques. Fins podríem dir que l'exemple pur, sense explicacions ni res més que l'acompanye, és el més didàctic que existeix, donat que nostra població intervé en un 90% la imitació. Pues bé, pense que això és justament el principal objectiu del grup.
i que, baix el meu punt de vista, està complint-lo a la perfecció. Pot ser que moltes vegades d'una manera particular i pot ser individualista d'alguns dels seus components, però som humans i no borreguets, i sempre n'hi ha uns que tiren un poquet més del carro. Raulers, dirien els madriles. Però en 30 anys, el que de veritat queda és la mitja. Una percepció global de l'acció, de l'exemple donat cara als germans valencians. I per una altra part, pot ser per a bé. Es van difuminant els personalismes i els individus, quedant en la memòria soles els fets col·lectius. Lo important. També, el mateix que el grup ha sigut escola i ferment, que ha iniciat les dues aventures polítiques que s'han malprès el nostre regne, és en les desfetes i en els moments de tristor i desesperació, el llarg de la recollida, el descans del guerrer, el puesto on millor es poden llepar les ferides i donar-nos ànims uns a altres. Per a poquet, tornar a aquesta lluita per lo nostre. I pot ser, per això, tenim l'obligació de no contaminar-nos en política com a grup. Sí, com persones. Sí, com persones, sí, però no com a grup. I ficar-nos en un pla superior, ideològic, de sentiment, cultural i no fungible, com diuen ara. Però que no siga alterat per les modes o els bambolejos d'una societat en un gradient de canvi molt accelerat, com és la que ens toca viure. Refugi i referència del valencianisme, que com en la cançó ens dona la convicció des del fons de l'ànima de que som i serem valencians. Visca València! Visca València! Bé, ara passem a presentar-vos una sèrie de persones clau en el desenrotlle de la llavors feta durant aquests 30 anys. Sense que això siga oblidar a tantes altres que participaren i ajudaren contribuint a que ara el grup siga el que és. Referent del valencianisme cultural, d'ànima i de cor. Es començarem, com sempre, del més antic, però vell, al més nou, que sí pot ser el més jove. En vosaltres, en Rafael, Orellano i Guigo, que a més de moltes altres virtuts, passarà a la història com el primer president d'un grup de valencians i valencianistes cridats a defendre el nostre. Primer que res, felicitar-vos per estar així avui. No és fàcil. En València jo soc ja molt bé i tinc l'experiència de que en València les entitats no duren tant. Les entitats culturals no duren tant. Aquesta entitat, a més de cultural, és sobretot d'acció valencianista per a defendre les nostres senyes d'identitat. Per tots els puestos us estan fent mal. El grup d'acció valencianista naixqué, fixeu-se bé, naixqué apolític, completament apolític. Tenien de tots els colors polítics com associats en el grup d'acció valencianista. De tots els colors. I tots valencianistes per damunt de tot. I molts que queren criticar els seus carnets polítics davant dels secretaris dels partits per contestar de les coses que estaven fent contra València. I eren, ja us dic, de tots els colors. El grup d'acció valencianista és el que té que viure i sobreviure per damunt de tot. El que passa és que el grup d'acció valencianista, quan hi ha una política que pot fer bé a València, doncs està obligat a apoyar-la. Independentment del costalet de l'esquerra o la dreta que pugui ser. Si hi ha algun partit polític que ajuda a València, el grup d'acció té que estar expectant.
jo vos aconselle per a sempre, jo el que puc donar ara és perquè ja no tinc edat ni salut ni la meva dona per fer la salut que tenia entonces i no puc ajudar com seria la meva il·lusió. Però sí donar consells, els que vulgueu, i si algú en alguna ocasió vol vindre a casa i parlar de mi d'aquestes coses, doncs estic obert. Entonces me sentiré com si vinguera així. Vos dic que en la primera acció política que feu el grup, sense ser el grup el que la feia, va ser la de posar-me a mi en les llistes de la UCD, que era el partit entonces era de centro-dreta, que és el que guanyava les primeres eleccions. I quan s'estava fent l'estatut, s'estava redactant l'estatut d'autonomia per a València, pues, així que jo vigilava com anava la cosa. Me s'ha oblidat una sí, però tindrem ocasió alguna vegada. Els projectes d'estatuts que s'estaven fent a València. Horrorós, però horrorós. I Emili Atar, que en Guadiastiga, era el jefe de València de la UCD, i és el que demanà que estigueren jo en les llistes per a tindre vots, i com a mal menor, pues, el Orellano deixa de ser president i col·loca tu a ell en aquest puesto, que era per a la regència, i d'això és molt mirada. Total, que gràcies a això, Emili Atar pues me donaba per baix mà, me donaba papeles y cosas. Mira, ahora se está trabajando esto, ahora se está redactando el estatuto, ahora en el estatuto ahí lo tienes estudiado y verás. Este es otra opción de estatuto, porque cada partido presentaba una opción de estatuto. Y había molt de perill que en el estatuto final estiguera la Quadribarra, això pressupost, i la denominació tota la contra, però descaradament. Entonces, lo que feu el Villatar, avisar-me d'això era perquè jo anara a la direcció del grup d'Acció Valencianista i toqueu el pito i que se replega la gent del carrer. Toqueu el pito i aneu així, toqueu el pito i aneu allà, perquè el Villatar sabia que si fem una concentració o una manifestació o lo que siga y se posaven muy molestos para las autoridades, pues entonces él tendría fuerza para traer lo mejor posible el estatut. El estatut lo único que tenemos en contra es lo de la denominación, pero se contempla, el estatut valenciano se contempla en el preámbulo que nosotros som ante el antiguo reino de Valencia. Això se contempla en el preámbulo. De manera que se tragués lo millor possible i encara jo només com tenint els enemics que teníem i la força que teníem en Madrid tot, poguem treure el que teníem. Això va ser gràcies al grup. Però així no, gràcies al grup. Encara, clar, com no tenim la denominació, hi ha molta gent, no, és molt seriós, Gràcies a això, tenim l'estatut que tenim. I tenim aquest estatut, des d'ahir és un punt d'arranc per a poder fer moltes coses. Entendreu que és abogat i ho sap. D'ahir se pot treure moltes coses en el futur. Jo sí que demano que deixeu de cada vegada a veure com se les arregleu per a que hi hagi més joventut, perquè el futur del grup és la joventut. Nosaltres ja estem en la recta final, alguns de nosaltres, jo parlo per mi. Però jo estic mirant els joves i me dona molta il·lusió de que el grup se refaci. Ja no vull ser més llarg, perquè hi ha moltes persones que tenen que parlar, són persones estupendes, poden fer molt bé, i jo l'únic que és nostàlgia, transmitir-vos a vosaltres nostàlgia i sobretot optimisme.
quan se fundà el grup, hi havia moltíssimes persones que ho veien tot perdut, però estaven ahí, però tot perdut. I gràcies a les persones que ho veien tot guanyat, ja esteu vosaltres als 30 anys així. Així és que moltes gràcies, felicitar-vos, més que les gràcies, felicitar-vos perquè esteu així. Perquè això en València té molt de mèrit. En València moltes entitats bones, de cultura, tot han desaparegut als 20 o 30 anys o antes. I són entitats de cultura que no tenen ningú enemic per ahí. I si va d'un grup, no té el grup. Per favor, feu el que siga perquè el grup estiga sempre en un lloc o un altre, però que sigui el grup. I que el grup vingui d'una bona manera a aquells polítics que vos poden fer bé. Bona nit. Ara, el segon president, el va ser el segon president, en Pasqual Martín Villalba i Medina, triat ja per elecció, i que com tots sabeu, i si no vos ho dic, va viure una etapa molt perillosa, tenint els seus ripirrafes en Sánchez Guarner i altres renegats de la causa valencianista. Per favor, Lo de Sánchez Guarner va a ser una anécdota y era de que dijeron que habían portado un paquete bomba en el Valencia Semanal, que era una revista que hiciera catalanista, que si tal y que si cual, que si emisiones de declaración de que la había rebut en sa casa, la van a hacerlo aquí. Y cuando ella arriba al último hora de la vesprada, se troba yo a pensar que era una bomba, y a la policía tardà no sé quantes hores en anar, quan anaren van veure que sí que era una bomba i la portaren com a explotar. Bueno, jo, i moltíssima gent com jo, pensaven que si tu te portes un paquet sospitós a ta casa creient que és una bomba i la teva dona l'agarra i ho deixa allí, quan tu arribes al cap de 4 o 5 hores que la trobes, crides a la policia tarda 2 o 3 hores en anar, lo mínim que devia fer és si fugir de ta casa i avisar als veïns perquè fugiren també. Jo hi hagué rumors, la gent sempre mal pensava, pensaven que la bomba se l'havia portat ell mateixa, com ell mateixa que ell sabia d'allò, i després van fer la Junta Directiva una nota, i m'ha per mi com a president, condenant tota violència, tant la física com la moral que engendra moltes vegades a la física, i demanant que s'aclarira l'origen d'aquell artefacte, donat el remors de que poguera ser un possible autoatemptat. L'home me va demandar portar d'abogat a Paco Labó, bueno, i de quan en quan noteta en el periòdic, i jo li replicava en una altra noteta, i me processaren. Inclús la primera manifestació multitudinària que tuvo el grup, que vos recordareu que eren del parterre per el carrer de Colom, plaça de l'Ajuntament i tal, pues el conseller de l'Interior va dir que era il·legal perquè havia demanat el permís un delinqüent que estava processant. Però el meu abogat, Eduardo Xulla, al·legà que primerament estava condenat i per tant no era delinqüent. I la segona part, que en aquell moment havia passat el recurs a sala, estava recurrit el procés i per tant no estava ni processat. Bueno, així me juzgaren, no li desitge a ningú dir que tinc a mare viva, que se senten un banc d'acusats, i me condenaren, no me'n recordé a què, i jo pediria al Suprem. L'abogat que me portava la cosa, que era procedent, i era molt tranquil, una mica tard,
ho portà meravellosament. Era un gran penalista, Juan Barral. Total, de que en el Supremo así que una nota delirante de que del abogado de Sánchez Guarner, el Supremo han visto la causa de tal y el abogado de Pascual Martín Vidal ha hecho un ridículo, no sé más, los demás. Yo un carpeta al legal. En el Supremo no se juzga de nuevo ni comparecen abogados ni nada. Para nuestro juzgado y aquí verán si la sentencia se ajusta al derecho. Lo que dice el señor abogado de Manuel es una duda. Bueno, total, de que Vespres de la Purísima, arriba a la casa una carta, una certificado, pero el cual el Tribunal Supremo me absolvía a mí y condenaba a Sánchez Guarner a pagar los costos. Duró una semana, por encima, se murió. Bueno, molt Sánchez me guarda el cuerpo. Lamentablement, jo en part admirava Sánchez Guarner perquè era un home molt treballador. En el seu despatx de la facultat sempre estava obert, clar, a per casa la nit, però sempre estava obert a tots els discípuls que anaven. Hi havia altres catedràtics valencianistes que no se manejaven per res de res. Eren prou gossos. El cas és de que se muy bien por Sánchez me guarda el puesto. En la mateixa època li ficaren interpretant-lo a Joan Fuster, a casa de Sueca, per això una nota del grup era ciertos seres caídos en desgracia del pueblo valenciano. Lo que pasa es que Joan Fuster era més listo, més bord que Sánchez Guarner i no me demandava. Va ser una pena. Bueno, així ja no ha fet record d'algunes coses. Jo me'n recordo d'aquella època que el grup va viure unes tensions enormes. Per una part, un serè que se volia passar en el valencianisme, encara que tenia eminents catalanistes dins de les seues candidatures, com Burguera, com Muñoz Peirats, com tots aquests. Però n'hi havia un sector molt valencianista, molt. I jo d'això vull dar gràcies públicament a Vicent Baixauli, que des de dins de la UCD va manejar el valencianisme d'UCD fins a graus increïbles. És una de les persones que fan la faena en la seva senzillesa d'home de pau, de tal, és intel·ligentíssim. I per una altra banda, hi havia un partit valencianista entonces, URB, que presentava de candidat al senyor Ricard Lumbreras, i clar, entonces en el grup tenia el sector ucedista, el sector urreguista i el sector del socialisme que estaven en contra de lo que feia el seu partit, però els votia tindre que donar la raó a la UCD o a URB. Entonces era un poc com el gos de l'hortelà. Però en fi, se solventà aquell problema, s'anaven, vingué el 9 d'octubre famós de la cremada de la Màrpega i el grup continuà cavalcant. El grup veu coses molt importants. La primera cosa per a mi que era fonamental era el parterre. Per què era fonamental? Perquè en aquella època ficaren de moda les esterres, la reivindicació vicina en el carrer i la festa en el carrer. Pues nosaltres doble festa. Tots els diumenges al parterre. Teníem en aquella època també, va ser importantíssim durant 4 o 5 anys per l'Escola Valenciana d'Estiu. En assistència hi havia de més de 200 mestres valencianistes. Allò va ser extraordinari. No sé ara com se portarà i s'haurà deixat. Però allò va ser importantíssim. La llavor editorial del grup, perquè estem convençuts que les paraules passen, però els llibres queden. N'hi havia que donar testimoni per escrit de lo que pensàvem i de lo que volíem. A mi m'oferia entrar en política a la UCD, Unió Valenciana, el PP. Jo no vaig voler mai, perquè la veritat és que com no crec en això.
Dius, és que no és democràtic, sí que no és democràtic. Però la democràcia se basa en la separació de tres poders, el legislatiu, l'executiu i el judicial. Resulta de que venen les eleccions i hi ha un partit que guanya i un altre partit que perd. Jo me'n vaig a un representant del partit que ha perdut, escolta, me digueren, ay, como hemos perdido, espérate a las próximas elecciones, a veremos, tenemos que hacer la oposición, vale. Jo me quedé en representant, però que no m'aprofita per res, per a les meves reivindicacions. I la segona part és que si sou del partit que ha guanyat, la burla és més grossa. Perquè al dia següent de les eleccions i que forma govern, deixa de representar-me a mi per representar al executiu, al partit que ha guanyat, que forma el govern. A més, els capos d'aquest partit, que són els capos del partit que té la majoria del legislatiu, és el que forma l'executiu. I el que se mueve no sale en la foto que dirà guerra. Per tant, la separació de poders, mentira. I el poder judicial, pues tots saben el que està passant. Hi havia un Tribunal Supremo, i ja ficaren per damunt d'ell el Tribunal Constitucional per poder continuar manipulant la justícia. Un hombre, pues esto, és tonto que entra a jugar de això. I no vaig poder. I van fer el que podien. Van fer, jo què sé, jo me'n recorde el dia que s'acordava l'Estatut d'Autonomia en el despatx de Manuel Roseta i que del món cultural valencianista anaren Paco Domingo de València 2000 i un servidor de vostès. I aquí estan els representants de l'esquerra i de l'UC de centre-dreta i del Partit Comunista, els palomanes. Allí s'arribà al pacte de l'Estatut respecte a la senyera i tal. Recorde molt bé que hi havia qui se conformava en el rol. Enrique Monsonís, de Castelló, de UCD, ja que al final la bandera seria la de Burriana, que era precís que representara les tres províncies, con la bandera de Burriana, con la senyera, però amb tres colores i no el blau, pues eixa, jo li diria que no. La senyera és la senyera, i té tres flors grans que representen València, Castelló i Alacant. I si me pugeu un poc, el més ningú representen el castellano parlant i el valenciano parlant. Hombre, Pascual Cede, jo diria, però no m'agrés. Com puc cedir d'una cosa que no és meua? La senyera no és meua. El títol de reina de València no és meu. Jo la recibí de la història. L'herència de la història és el que conforma la pàtria. Jo tinc l'obligació de passar-ho així als meus fills. Bueno, pues al final nos fiquem en la nostra. Tristament, jo vaig dir una vegada en les reunions que fem en el Rapenat que la lluita valencianista era per a 20 anys, si tot anava bé. La gent se tirava les mans al cap. Vinga, mare meva. Ara tots firmaríem que s'haguera sigut per 20 anys. I en efecte m'equivoquí, perquè si Unió Valenciana haguera fet el que tenia que haver fet, en comptes d'omplir la panxa i la butxaca, els 20 anys s'haguera acabat la batalla en el grup valencianista de la Unió. Ho lamente haver-me equivocat. Jo diria, si tot va bé, lamentablement no va anar bé, que ja no va fer. Però el grup, en aquella època, jo me'n recordo, quan ja el PSOE per majoria absoluta, i nosaltres ens havíem trencat el hardcore perquè era el pitjor que tot era, pues en tota la meva agenda escrivia una carta felicitant al secretari general del PSOE por su victoria y esperando de su valencianismo. És més cara que pena, perquè demà tenia el millor que anar a parlar amb ell i necessitava no tancar aquesta porta. I perquè sempre la filosofia era que se guanyava més en una gota de mel que en un barril de peu. I van fer el que van poder. Jo arriba un moment que ja econòmicament no podia aguantar ja més la meva situació i res, i vaig deixar pas en el grup, pues a nosaltres. I així estem.
i anirem mantenint la tradició, entenent la tradició del verb llatí tradere, que vol dir rebre, millorar i entregar. Nosaltres tenim obligació de millorar el Club d'Acció Valencianista i passar-ho a les generacions futures. Per a mi l'alegria més gran va ser el 9 d'octubre veure la quantitat de jóvens del Club d'Acció Valencianista. El qual president, en Joan García Santandreu, i del que no vaig a enumerar les seues virtuts ni la seva dilatada història dins del valencianisme, coneguda per tots, diguem de soles que es tracta d'un valencià valent, valencianista de cor i d'accions. Jo no vaig ser el quart president del grup d'Acció Valencianista perquè els antecessors meus van ser Pere Aguilar i Ximo Romero. Ximo Romero, que morí, va accedir a Pascual Martín Villalba i és l'home que em va introduir a mi en el grup d'Acció Valencianista. Quan en l'any 1982 guanyaren el mes de maig els socialistes les eleccions, una de les seues primeres promeses i fets que complirem era la promulgació de la llei de reforma universitària. Jo ja estava a la universitat en aquest moment i la veritat és que no n'hi havia sindicats perquè eren il·legals. A partir d'aquest moment, nosaltres que estàvem en el sindicat únic, que era el seu, participaren en el procés constituent de la Universitat de València. La Universitat de València vivia ja en aquest moment una situació molt confusa. No era la universitat de la transició on els socialistes tenien el ramal de l'ens educatiu, sinó que era més encara una institució molt més compromesa en el catalanisme que en la política mateixa. Vull dir això perquè, com els socialistes ja estaven en el poder, això del control de la universitat ja no era una prioritat com ho va ser en els 60 i en els 70. En els 80 manaven els catalanistes. Manava, recordeu, el rector de la Piedra. I ara també. I segueix, és veritat, segueix manant el catalanisme a la universitat. En aquella època, quan estàvem nosaltres, es va democratitzar la universitat per mitjà de la promulgació de la llei de reforma universitària. Nosaltres, que del seu, crearem Alternativa Universitària, que va ser el primer sindicat estudiantil que registrar com a primer sindicat democràtic de la Universitat de València. Encara és perfectament registrat com a primer sindicat universitari. I en aquests moments, els moments del naixement d'Unió Valenciana. Jo me'n recordo, perquè tots estan fent història, després faré un futur, estan fent història, però jo me'n recordo que el Miguel Ramón Izquierdo ens convocà als que estàvem liderant una sèrie de grups en la universitat, a fora d'ella, que van tindre una reunió en la Hermandad de Alférezes Provisionales del Carrer de la Pau. Van tindre una reunió en Miguel Ramón Izquierdo i van estar raonant i parlant. I en aquesta reunió, don Miguel ens confirma que s'havia fundat Unió Valenciana, que l'havia fundat ell, Unió Valenciana en uns quants, i de la mà de don Manuel Fraga. Bueno, alguns dels que estaven allí, que no tenien encara una militància valencianista, li van dir, bueno, però vostès van a seguir tota la vida en Alianza Popular. I ell me diu, bueno, no, de moment és tal qual. Jo vaig dir per dir alguna cosa, perquè jo, la veritat és que me'n recordo que ho digui per dir alguna cosa, perquè ell se va decidir, encara que després s'ha complit, la veritat és que no el vaig fer tota la serietat, que li vaig dir, si van vostès en el PP se
la història que hemos d'ara. I a partir d'aquest moment, nosaltres començarem una carrera científica de lucha contra el catalanisme en la universitat, però de lucha de veritat, de lucha de veritat, de enfrontaments personals, de persecucions, d'agressions. Això va ser un desastre. La veritat és que fins que poguérem constituir en totes les facultats alternatives universitàries, el bloc tenia una estructura impressionant per la sencilla raó de que el rector Matiedra, que era el primer rector democràtic que tindrem, li dona tota la cobertura a este sindicat catalanista. I van tindre molts enfrontaments, tremendo. Però la veritat és que nosaltres aplegàrem a tindre més de 10.000 vots en la universitat, més de 200 casos de representació en les facultats i en el claustre. I van presentar l'estatut o el que ells diuen l'avantprojecte d'estatuts més de 200 esmenes i una esmena a la totalitat. Quan van presentar aquestes esmenes, el claustre eren 700 persones, entre el PAS, personal d'administració i servici, els estudiants i els professors, perquè com s'havia democratitzat la universitat, qualsevol podria intervindre. I n'érem 700 ahir, diguem-nos de tot. L'avantprojecte d'estatuts de la Universitat de València, preparat per la Comissió d'Estatuts presidida per Josep Guia, no vos podeu ni imaginar la de barbaritats que dia. Parlava de la Universitat dels Països Catalans, la Universitat vinculat al fet històric dels Països Catalans, de la llengua catalana, i dia que l'objectiu primordial de la universitat era el desenvolupament del medi ambient i la pau. Això era el desenvolupament del medi ambient i la pau era l'objectiu d'una universitat. El concepte de proclamar que és un transmissora de ciència i de cultura, posava més de la comunitat. Van crear una comissió d'estatuts per estudiar el seu projecte d'estatuts. I l'únic que vaig dir normalet vaig ser jo, perquè tots els demés eren del bloc. Tots els demés eren del bloc. De fet, en els actes, quan ens juntaven en el Panel-Info de la universitat per a votar les esmenes que nosaltres vam presentar, l'Unió Valenciana, recent nascuda, va presentar 30 esmenes, que ningú es va presentar després a defendre-les i va ser de defendre-les jo, pues les votacions eren 48 o 49 contra 1. I bueno, aconseguiren ells, que va parlar de la sapiència, aconseguiren introduir en l'article 7 del català, la denominació acadèmica de català, que tant de mal fa fer, però per lo manco estiguerem nosaltres ahí donant la cara. Pues tot això, perquè vas treure un article quan m'hi trobi molt a soles de la universitat, encara que era un grapat important, quan estava en el carrer de la nau ahí, en el Panel-Info de la universitat, jo vaig fer un article que me'n recordo que escriu en el diari Las Provincias, que era Estatutos para no dormir, i jo sé, Estatuts per a no dormir. I parlava de demà dimecres ens juntarem i tal, volem una universitat al servici del poble, no volem una universitat al servici del catalanisme i del qual. I al demà jo estava fent l'explicació de la defensa de les meves 200 esmenes i toquen a la porta, s'obre la porta del Panel-Info i caben una senyora de 4 metres de llarga impressionant, era la gent del club, ja no estava jo sola. I va ser el principi, parlant del principi del 80, i va ser el principi del meu encontre i de la meva vida d'estos últims 25 anys en el grup d'acció valencianisme. 25 anys són un montó d'anys. Bueno, la veritat és que la vida m'ha donat un munt d'oportunitats, però, bueno, pues, un agarra el que vol. I la veritat és que, a banda de tantíssimes coses que m'ha donat la vida, una de les més importants ha sigut la meva feina valencianitat. I estic vinculat al grup per 25 anys. Fixeu-vos.
Bueno, pues al comenzar en ahí a pegarnos de bofetadas. Llevamos de bofetadas y un record de Luis Elvira y a Javier de Lucas y todos esos mestres que estaven ahí, tots els catalaneros i tal. En aquest moment va ser la primera vegada que jo vaig sentir a la porta del Paranís, no sé si se'n recordareu els que vinguereu, a un xiquet, ara serà un tio molt gran, que és el fill de Sender, el germà de la dona de Pablo del Río. ¿Le digo Rosa Sender o Rosa Sender? Pues era un xiquet de 7 o 8 anys i en un moment, Roberto, pues en un moment determinat jo m'innisquí, perquè hi va haver un enfrontament tremendo, jo m'innisquí, el professor Javier de Lucas diu, por favor, els del grup es pintaron la porta, la banda se mira, i en un moment determinat el xicón es comença a cantar en la seva veueta titlar Valencians, que tens d'ajudar-me, obligant-nos. I les dones del grup d'acció, el grup de dones valencians, van començar en aquest moment, s'agarraren i va ser un moment molt emotiu i molt emocionant. A partir d'aquest moment jo me vaig aprendre aquesta cançó i ja sabeu que quan la toquen el que millor serà absolut. La veritat és que no guanyarem la batalla de la universitat, però sí guanyarem la batalla contra el catalanisme a nivell sociològic, que he parlat dels anys 80, en paral·lel a Unió Valenciana, que en aquest moment estava guanyant la batalla políticament. Jo vaig vindre immediatament al grup d'acció, immediatament en resposta a l'ajuda eixa que jo havia demanat en premsa, als SOS, i que jo havia fet, doncs vaig vindre al grup d'acció i me sentia ahir les últimes piles i estava així doña Concha Senor, que en pau descanse, i la gran valencianista, sempre m'agrada recordar perquè va ser una de les primeres dones que jo vaig conèixer el valencianisme, va ser el vicepresidenta de la Unió Valenciana, i el grup, i bueno, ella va anar a la televisió, va ser una dona molt luchadora i molt valenta, i a la que jo vaig defendre a Montero, que li estic molt agraït. Bueno, pues, a partir d'aquest moment, bueno, jo ja vaig estar a disposició del grup i el grup m'ha acompanyat en tot. Se'n recordareu que quan s'aprovaren els estatuts, definitivament van fer una concentració en la plaça de Manises, no, en la plaça del Patriarca, i jo me'n recordo fotogràficament de tot el que passava en això. Estava Paquita Reventa Plenaris, estava Toix, estava Carlos Recio, que era entonces en ese momento el representant del grup d'estudiants valencianistes. Después Carlos Anay tornava a fer un viatge a un poc raro, però la veritat és que estaven ahí els luchadors que sempre entre les nostres pancartes i directors i posant-nos a tots a sobre d'un burro. A partir d'aquest moment, jo quan acabé la carrera vaig fundar l'Associació Valenciana de Professionals Universitarios, que era la continuació o prolongació professional de l'alternativa universitària, i en un moment determinat, quan Pere Aguilar va succeir a Ximó, me va oferir a mi entrar en la sèrie d'abogats del grup. Jo vaig ser l'abogat del grup, després m'encomanà una sèrie de coses i en un moment determinat, en l'any 1994, me tocà ser president del grup d'acció valenciana. En Pere Aguilar, en Manolo, en Juan Puida i tota la gent que es opera així perquè som els mateixos. Any 1994, el decliu d'Unió Valenciana, el principi del decliu d'Unió Valenciana. Jo me'n recordo que en l'any 1994 una de les primeres coses que vas tindre que patir és un enfrontament en la Unió Valenciana. I és un enfrontament que malbaratà el que jo en un moment determinat poguera estar dins d'Unió Valenciana, perquè jo pots ir al servici d'Unió Valenciana sense la més mínima voluntat de treure res, perquè gràcies a Déu
la vida m'ha donat tot el que he volgut i més, i la política l'únic que m'ha fet és llevar-me el que la vida m'ha donat. Però bueno, en aquest moment jo em vaig posar al servici d'Unió Valenciana i li tot me diré que sí, va ser ell el que demanà. Després de que l'any 1992, no, del 90, és guanyar una sentència molt important. En el 92. Bueno, pues en el 94 Elizondo fundà junta a Pepa Chesa, junta a Rafael Blasco i junta a altres coneguts polítics valencians la Convergència Democràtica Valenciana. Este és un fet que a lo millor molts de vosaltres no se'n recordeu, però tinc els vídeos de la presentació de la Convergència Democràtica Valenciana. Això va començar, per desgràcia, quan jo entrei a presidir el Grup d'Acció Valenciana. I m'hi va tocar a mi donar la cara al valencianisme, donar la cara per l'entitat i enfrontar-me amb Vicent González Bisón. La Convergència Democràtica Valenciana la tinc gravada en vídeo. Pepa Chesa era vicepresidenta del Bloc i don Rafael Blasco, que ara és conseller d'Immigració, ha sigut conseller de Sanitat, ha sigut conseller de Vivienda i de tot això, a part era assessor de Safrana, va ser també conseller de Joan Lerma, d'Urbanisme, el processaren, després la absolgueren en el Tribunal Supremo perquè les cintes un dia que s'havia costat 3.000 milions eren còpies i no eren extraordinàries. Era en aquest moment el president del Partit Socialista Independent, parlant de l'any 94. El president del Partit Independent, un home que he dit ara d'un procés expulsat del Partit Socialista, que ha acabat i ha recalat en el PP. La vicepresidenta del Bloc Pepa Chesa i Vicent González Bisón van fer una presentació per tot lo alto de la Convergència Democràtica Valenciana. El primer manifest que es va fer i es va llegir en aquest moment estava escrit i llegit en català. I a més, que si hi havia algun dubte de que l'havien passat per el salt i que encara no existia en aquest moment, posava en l'últim regló de la normativa de la Convergència Democràtica Valenciana, serien les normes del 32. Quan el grup d'acció va veure que el nostre partit, al que el grup havia demanat i li havia donat tot el seu apoyo i suport en totes les eleccions des de l'any 1982, des de la seva fundació, i al que nosaltres li havíem donat vora de 80 seus. Quan nosaltres ens donàrem compte de que el pas que havia donat Elizondo era un tremendo error, i ho diguem. No volíem saber de nosaltres. Això no vull que torni a passar ara entre coalició i el grup. No vull que passi. Per això nosaltres hem posat uns principis fundacionals i n'hi ha penjat en la porta del partit un decàleg, un discurs fundacional que és d'obligació, d'obligat compliment per a tots els que vulguin ser i estar en coalició valenciana. Coalició valenciana pot tindre més o manco democràcia interna, però que se sàpia que aquesta democràcia interna no aprofitarà per afonar els principis fundacionals del valencianisme que representa Coalició Valenciana. Perquè la batalla que tenim per davant és complicat, molt complicat, ja ho hem vist en aquestes eleccions, però jo estic segur. Fixeu-se que si estic segur que vos ho dic d'esta manera, vos ho jure per el meu honor de que la batalla anem a guanyar. Tinc la seguretat absoluta de que anem a guanyar la batalla de la república.
La meva aposta, fortíssima aposta personal, crec que és una prova indudable de la fe que tinc en Coalició Valenciana i en els principis foralistes del nostre partit. Que sapigueu que les coses que han passat és perquè tenien que passar i que el futur de la comunitat valenciana, del nostre regne de València, passarà segur per la victòria de Coalició Valenciana. Dels presidents, ja sabeu que el Partit Popular, fent gala del seu valencianisme, aprovar ahir, va ser el director general de Telecomunicacions, confirmant que el Partit Popular, la Generalitat Valenciana, ha demanat oficialment que arribi la senyal de TV3 i que s'oficialitzi les emissions de TV3 en la Generalitat Valenciana. Ahir es va fer oficial, el Ministeri d'Indústria i ha dit que s'ha aprovat. Que s'ha aprovat la demanda de la Generalitat Valenciana perquè la llei el que demana és que la senyal siga entre comunitats veïnes i que donat es complís aquesta exigència el Ministeri ho ha aprovat. O sigui que el PP vull dir que no, que això todavía no està aprovat, però que ho diran hasta el cinema de les eleccions. Negaran la major, negaran les evidències, com sempre ho han dit, però demà les eleccions tindrem TV3. Però que sapigueu que la TV3 és ja legal. Jo demà, a les 6:30, 7, vaig anar a la presidència de la Generalitat Valenciana perquè vull que estos no se pensen que crec que Coalició Valenciana no ha tret a la primera el que tenia que traure, nosaltres ho han repetit en absolut. O sigui, no me coneix. O potser sí, però jo vull que sàpiguen que la campanya de Coalició Valenciana es comença demà. I es comença, com sempre, contra el discurs de la mentira dominant del Partit Popular. I demà, a les 6:30, jo vos convoque a tots. Com està la gent jove convocant-se per els foros, a que m'ajudeu, me recolzeu a Coalició Valenciana i recolzeu la dignitat del poble valencià per a dir-li al senyor Camps a la cara demà, a les 7 de la vesprà, que mos està enganyant, que mos està mentint, que el Partit Popular és una mentira i que la llengua valenciana no pot estar a l'albur d'una política traicionera del Partit Popular. Per últim, que Manolo Latorre, també en un llarg currículum de valencianisme, més extraordinari encara si tenim en compte la seva joventut, i actual president del grup, que tancarà el SAPAC, de l'art. Bona nit. Bona nit. És una nit molt especial per a tots els que d'una manera o altra havem format part d'esta experiència vital de valenciania que es diu Grup d'Acció Valencianista i que ara complís 30 anys. Encara que ja s'ha dit esta nit i per gent més qualificada que jo, encara que s'ha destacat, jo vull tornar a reincidir en el mèrit que té la visió de futur que varen tindre en l'any 77 un grup d'homes i dones. Aquesta visió de futur per a veure el que ningú podia ni sospitar que es moveria al món. Lo difícil que en aquest moment entendre i veure que el catalanisme portava ja moltíssims anys treballant per l'Isma i estava esperant el moment d'eixir a la llum. Ells van tindre aquesta visió de futur i van fundar una entitat a la que no casualment nomenaren Grup d'Acció Valencianista. Una entitat que naixia xicoteta però una ingent tasca per davant. La tasca de despertar i conscienciar una societat dormida
i tranquil·la confiar en sa casa. Una societat que no haguera fet res per impedir el que es venia damunt, perquè, insistís, no ho sabien. Però aquells homes i dones que fundaren el Grup d'Acció Valencianista van impedir en aquella primera acció que el que el catalanisme pensava que ja estava fet i que no costaria res, seria poc més que un passeig triomfal, se quedara només en un mal somni. Jo avui vull donar el meu missatge d'agraïment i d'admiració a aquells primers palleters. Perquè si avui en dia mos queixem molt sovint, en veu alta, de lo difícil que és fer valencianisme, de lo que costa ser valencianista, imagineu-vos, intenteu imaginar-vos, perquè no és fàcil per un moment, el que tenia que ser aquesta lluita, ser valencianista en 1977, quan, insistís, ningú sabia res de res, quan encara Rinyana no havia penjat la bandera quatibarrada al del Palau de la Generalitat, era un fet que tan bé mos vingué, perquè va conscienciar i va mobilitzar realment al poble. Quan, per supost, Cipriano Ciscar encara no havia fet la seva llei d'ensenyament, quan la majoria de nosaltres res sabien de la llengua valenciana i de la història de València, perquè res mos havien contat en les col·legis. I quan, per supost, parlar de països catalans era poc menys que parlar de ciència-ficció. Davant d'aquesta situació, un grup d'homes i dones, una veintena de jóvens, com es definís Manolo Zarzo en el seu llibre Valencià enfront al catalanisme, decidiren que ja estava bé, que no podien esperar més, que era massa gros el que se venia damunt. I veiem que en un ratpenat més preocupat en esperar l'arribada del seu centenari, on les baralles intestines entre Xavier Cas i Emili Beu Berenguer ningú es feia cas, ells decidiren començar, encara que fora soles, la batalla, convençuts de que més tard o més prompte el poble es seguiria. Armats pràcticament només en una tauleta de càmping i en unes fotocòpies que havien fet d'un mapa publicat aquest mateix estiu en el diari Català Avui, un mapa dels països catalans o dels pallassos catalans, com ara dit Miquel Carbonell. Se tiraren al carrer, a tots els carrers, a tots els racons, a tots els pobles del nostre regne. Havia nascut la Pareta i als pocs mesos d'aquesta mateixa Pareta naixeria el Grup d'Acció Valencianista. Com avui, esta nit, tenim la sort de tindre a molts d'aquells palleters, a moltes d'aquelles ties Maries, alguns dels quals tinc la satisfacció de tindre-los en la meva junta directiva. Us vaig a demanar per a tots ells i per a tots els que s'han quedat pel camí d'esta ja llarga lluita una gran ovació. Pepe Alba, Vicent Baisauli, Enrique Paquita, la família Huir, Juan Culla, mon pare, Oriano, Pasqual, moltes gràcies. Però dit això, avui no podem deixar de tindre tots una certa sensació agradolça, perquè junt a l'orgull evident que ens dona poder considerar-nos dignes hereus d'aquells palleters i a més poder fer-ho sense que ningú mai hagi pogut ficar una taca en el currículum valencianista del grup, i això ja és difícil avui en dia, junt a l'evident satisfacció de veure com les joventuts del grup i a pesar de la constant catalització a la que són somesos continua creixent dia a dia fins al punt de que avui ja tenim assegurat el relleu generacional i fins al punt de que jo avui m'atrevís a assegurar-vos que ja n'hi ha una tercera generació de valencianistes, les joventuts del Grup d'Acció Valencianista. Junt
a l'orgull, a la satisfacció de poder-nos presentar avui davant de tots vosaltres en els deures complits i a més d'haver-ho fet sense caure mai en la tentació, sense caure mai en la trampa de les subvencions oficials. Perquè que ningú dubte, que ningú us enganye. El Club d'Acció Valencianista és el que és per tots vosaltres i per ningú més. Junta tot això, evidentment, algo falla. Algo falla quan una entitat com la nostra, que va néixer, però que va néixer fa 30 anys, continua avui en dia tenint tanta raó de ser, o més encara, que en aquell moment. Quan després de 3 dècades de mobilitzacions constants, de denúncies permanents, d'accions, algunes d'elles molt cridaneres, l'avanç no ha sigut tot el que s'esperava. Inclús en temes tan delicats com la llengua podríem parlar de procés. És que algo falla. Algo falla en el si de la societat valenciana. Algo falla en els partits polítics valencians. Algo falla en el mitjà de comunicació. Sí, però també tindrem que fer, pot ser sigui el moment de fer aquesta autocrítica i veure què no ha fet bé el moviment valencianista o què no hem fet tot el bé que se podia haver fet. No podem continuar queixant-nos constantment sense veure què podem millorar nosaltres. Estem a temps. Jo no vull deixar el missatge negatiu de lo que no s'ha fet. Jo vull deixar el missatge positiu de que encara estem a temps i, com ha dit Juan, jo també crec que encara podem recuperar tot el que ens han furtat, encara podem guanyar aquesta batalla. Però sí que és precís capgirar alguna de les bases d'aquest moviment. Per a poder guanyar tindrem que fer-ho inevitablement des de la unitat. Una unitat sense personalismes, sense dogmatismes, sense baralles irreconciliables. Tindrem que fer-lo baixant d'una volta del núvol i assumint d'una vegada per totes la trista realitat. I la trista realitat és que avui en dia el moviment valencianista és una minoria cultural dins de la nostra pròpia terra. I tindrem que fer-ho sense complexos, perquè tindrem que tornar a guanyar el carrer, com varen fer els qui fundaren el grup d'acció per a des del carrer tornar a guanyar el nostre futur com a poble. Ixe és el desig, o millor dit, ixe és el compromís del grup d'acció valencianista en el nostre 30 aniversari. Vosaltres ja hem començat a donar exemple. Avui hem juntat ací a tots els presidents vius de l'entitat, sense rencilles, sense deutes pendents, sense rencors, només en l'objectiu, l'objectiu de treballar tots junts en la defensa de la societat valenciana. Ara us toca a vosaltres. Moltes gràcies. Bé, en la commemoració d'aquest 30 aniversari del grup volem premiar d'una manera especial en Manolo Sarso Castelló en la insígnia d'or que a soles normalment se dona en els premis lleialtat. Però què collons? Quina lleialtat més gran que 30 anys de valencianisme junts al grup. Per això sí que crida Manolo La Torre que jo no estic molt al dia en estos menesters. Manolo, vine per aquí i te Manolo, potser sí, tenim a ficar l'insígnia d'una entitat que tu ajudes a fundar i que sempre que també t'han anat a ajudar.
I ara, per el mateix motiu, i perquè alguns creuen que naixia així, i que el pillaren dins quan es formà el grup, i antes de que feren els carrers, tinc el plaer de denunciar la concessió d'una altra medalla per al nostre incombustible i volgut Pepe Alba, símbol d'aquesta resistència que he comentat abans, i de tot el treballat en el grup, en estos 30 anys en el grup.